senyores i senyors, molt agraïts estem per la seva assistència i a continuació ja veuen vostès que dintre del cicle, que és el segon, el segon cicle de conferències, celebrant el 150è aniversari del naixement de Francesc Mestre i Noé i el 200è aniversari del naixement de Jaume Tió i Noé, ara ens trobem tots just en el segon cicle, perquè a començaments d'any, com vostès recordaran, molts de vostès veig que van estar aquí, veig cares conegudes, que han vingut altres vegades en este mateix cicle de conferències. En este segon es composa de 7 conferències. Avui fem la tercera, justament. La tercera a càrrec de Joan Hilari Muñoz, del qual ara farem la seva presentació, encara que molts de vostès ja el coneixen, per suposat. La quarta conferència es farà el dijous que ve i es titula Llengua i Literatura a càrrec de Francesc Sorreta. La cinquena serà l'altre dijous, sempre és de dijous i dijous, a càrrec de Núria Benassang, aquí al meu costat, i gran coordinadora i promotora d'aquests 2 cicles de conferències, titulada L'inici del catalanisme ebrenc. El catalanisme ebrenc, evidentment, la figura cabdal, per no dir gairebé la més important d'aquest catalanisme ebrenc, va ser Francesc Mestre i Noé, des del meu punt de vista, si més no. L'altre dijous tenim una conferència sobre l'Església Tortosina i Francesc Mestre i Noé, a càrrec de mossèn Josep Alanyà, que és l'arxiver, si no recordo malament, de la nostra catedral, no? El canonge arxiver, efectivament. Que per cert també és catedràtic, un professor, que si més no, d'institut. Sí, de filosofia. De filosofia, de Barcelona, no? Sí, a l'Infant de Xeló de Nou. Molt bé. I per últim, la setena i última conferència del cicle es titula El vocabulari català de Tortosa a càrrec d'Albert Aragonès. Per cert, que parlant del vocabulari català de Tortosa, envia a la memòria que d'aquí pocs dies, suposo que ja s'hi anunciarà oportunament pels mitjans de comunicació, ho dic per si algú de vostès està interessat, a la URB, a la Universitat Rovira i Virgili, aquí al campus de les Terres de l'Ebre, farem un homenatge al senyor Salvat, no? A Joan Beltran, efectivament. A Joan Beltran, del Diccionari de la Polida, dels Països Catalans i tal, que va fer una sèrie d'obres molt importants conjuntament amb el senyor Josep Panisello, ja mort. Bé, que ho sàpiguen perquè és una fita important sobre el vocabulari català de Tortosa. Molt bé, però avui tenim la conferència de Joan Hilari Muñoz. Joan Hilari Muñoz, aquí diu l'any que va néixer, això és igual, podem passar, suposo, d'això, no? 50 anys. Però vamos, és jovenet, o sigui, ja veuen vostès que no hi ha cap problema. És llicenciat en Geografia i Història per la UNED. Això, per a mi, té un valor especial. Vostès me diran, ara claro, perquè vostè és jutge i part, no? Doncs mira, relativament soc jutge i part. Perquè jo tinc algunes carreres, no cal dir moltes, però no són fetes a la UNED. O sigui, jo me puc presumir de ser alumne de la UNED. I ara que tinc responsabilitats a la UNED, i em dono compte de l'enorme mèrit que tenen els alumnes de la UNED. Per suposat, molt més mèrit del que tenim els que hem estudiat a les universitats tradicionals. Per la seva dedicació, per el seu esforç, per el seu sacrifici, per la necessitat de treballar individualment i de fer-se'l tot. Per això, els titulats de la UNED, de qualsevol especialitat, és igual, que siguin de Geografia i Història, que siguin de llicenciatura en Ciències Químiques, o que siguin, que no sé jo, d'educació social o de treball social. M'és exactament igual. Tenen un gran prestigi i estan ben buscats i molt ben valorats. Per això, quan veig a un llicenciat per la UNED, de l'especialitat que sigui, me trec el xapó, me trec el sombrero. O avui no el porto, no me'l trauc. Però vostès poden pensar que és com si me'l tragués. Pots pensar en això. Molt bé. Ell és catedràtic de secundària en l'especialitat de Geografia i Història a l'Institut Joaquim Bau, de Tortosa, entre els anys 1989 i 2007. Millor dit, entre els anys 1989 i 2007 va treballar també a l'Institut Ramon Berenguer IV d'Amposta. La seva recerca històrica abasta diferents aspectes de la història moderna de la ciutat de Tortosa i el conjunt de les Terres de l'Ebre. Això ho veurem després quan parléssim de les seves publicacions. Fou guanyador l'any 1993 del Premi Enric Bayerri i el 1995 del Ciutat de Tortosa, els premis importants de les nostres terres. Tots dos amb treballs de temàtica històrica. També fou el guanyador, junt amb Enric Querol, de la 8a beca d'investigació Pepita Martí de Duran. Recordo perfectament, això va ser l'any 2001, perquè soc un dels patrons de la Fundació, i recordo perfectament el treball
la gran categoria del treball que van fer aquests dos bons amics, l'Hilari i l'Enric. Va participar en la redacció del catàleg d'edificis i conjunts rurals de caràcter històric del municipi de Tortosa, això també me'n recordo, la meva època de regidor. Va ser assessor històric en el muntatge de l'exposició permanent d'art sacre de la catedral de Tortosa, Santa Maria d'Ertose, que suposo que tots vostès la recorden. És auxiliar de l'Arxiu Capitular de Tortosa, per això coneix bé a l'amic Alanyà, no? I és membre del Consell Assessor del Museu de Tortosa. Bé, Joan Hilari té moltes publicacions, té aquí concretament xifrades, 22 publicacions. Jo citaré potser les més importants, perquè citar-les totes seria excessiu, i probablement una mica avorrit per a alguns de vostès, que els interessa escoltar-lo. Però que facin referència tot just al tema d'avui, que estem parlant que és el tema sobre el patrimoni, sobre Francesc Mestriner i el patrimoni artístic de Tortosa. Tenim una publicació de l'any 99, que és Art i artistes a Tortosa durant l'època moderna. Tenim una altra publicació que es titula Arquitectura religiosa i renaixentista a la Terra Alta, esglésies i portalades, això és de l'any 2007. Fixeu-vos que no solament estem parlant de Tortosa, sinó del que coneguem tradicionalment com a comarca històrica, això és Terra Alta, però la comarca històrica de Tortosa era les 4 comarques que configuren avui en dia les Terres de l'Ebre, més altres comarques de la Franja de Ponent, del nord de Castelló, etc. Alguna de Terol, Matarranya i tal. O sigui que parlant de Tortosa, parlem d'esta històrica Tortosa in extenso. Una altra publicació, la capçalera de l'església parroquial de Sant Joan Baptista d'Ascó. Això és de l'any 2008. I per últim tenim una sèrie de 4 publicacions, que són les últimes, que fan específicament referència a qüestions de tipus artístic. Per exemple, aquesta potser no tant, però també la construcció del convent franciscà de Jesús, els fonaments d'un poble. És del 2014. Art a la catedral de Tortosa, coautor amb el Josep Alanyà, que és del 2015. Art i patrimoni a Tortosa, que és del 2016. I el retaule del nom de Jesús, l'esplendor del Renaixement a la catedral de Tortosa, també del 2016. O sigui, com veieu, com podem comprovar, es tracta d'un autor i d'un estudiador, d'un investigador, que els temes del patrimoni artístic els domina, els treballa i els coneix perfectament. Doncs molt bé, feta aquesta introducció, escoltarem la conferència de Joan Hilari Muñoz. Els agraeixo una vegada més un cop més la seva assistència, els convido a assistir a les que venen properament i ara passo la paraula a la Núria per si vols afegir alguna cosa. Moltes gràcies. Bueno, jo sobretot agrair a Josep Maria Franquet. Ell diu que jo he sigut la convollanta de tot això, però gràcies al seu suport s'ha pogut organitzar aquests cicles de conferències. Va ser ell l'idealista també, l'ideòleg de tot això, i va donar la idea i va donar l'espai per a poder-ho fer, i gràcies a ell s'ha pogut fer. O sigui que jo també des d'aquí vull agrair a Josep Maria Franquet Bernis que s'hagin pogut celebrar aquestes conferències en el 150è aniversari del naixement de Francesc Mestre i Noé i el 200è aniversari de Jaume Tió i Noé, que era el seu oncle i al qual ell va biografiar. El primer cicle de conferències que van fer se va centrar potser més en la figura de Jaume Tió i Noé, més que res per qüestions del dia del seu naixement, que ell va néixer per aquelles dades. I llavors, ara, este segon cicle, el centrem una miqueta més en Francesc Mestre i Noé, que això no vol dir que, per exemple, Francesc Sorolla, que parla de llengua i literatura, també parlarà de Jaume Tió i Noé i també revaloritzem una mica la figura d'este romàntic. També voldríem agrair la presència de tots vosaltres, sobretot, perquè intentem fer difusió, intentem que vingui la gent, però esta vegada la sala ja està una miqueta més plena, i que costa que la gent se mogui una miqueta de casa, però agrair-vos que vos haguéssiu mogut i que haguéssiu vingut i que poguéssim revaloritzar aquestes figures gràcies a la vostra participació també. I la participació del senyor Joan Josep Malràs en la presentació de la Diputació de Tarragona, que avui també ens honra la seva presència, també agraïm la seva participació. Joan Hilari és un estudiós que tenim aquí, tenim la sort de tindre aquí a les Terres de l'Ebre. Ell està publicant molts de llibres sobre el patrimoni d'aquí de les Terres de l'Ebre i jo tinc la sort
de tindre de seguir-lo al Facebook, que també és molt actiu al Facebook. Ell sempre està penjant fotografies, està indicant coses, i la veritat és que, per exemple, he fet unes fotografies d'allí dalt de la catedral que són espectaculars i que inclús jo les remeto a altres familiars i altres coneguts que tinc fora de Tortosa i al·lucinen en les claus de volta i tot el que hi ha per allà dalt de la catedral que tu has pogut fotografiar també, no? Llavors, ell ja el coneixia, Francesc Mestre i Noé, quan jo el vaig anar a tocar ja el coneixia molt perquè, clar, ha estudiat en la catedral i Francesc Mestre i Noé va ser el primer que va fer una guia descriptiva de la catedral de Tortosa. Si algú la vol veure, l'he portat. L'ha portat i tot perquè se l'ha comprat i tot, la primera edició, no sé si en va haver No, és la primera edició. D'edició. Llavors, sí. I ell també m'ha ajudat en la biografia que ell ha escrit de Francesc Mestre i Noé, que es presentarà el dia 2 de desembre a la Biblioteca de Tortosa, i ell ha fet l'aportació, m'ha fet el favor de fer-me una aportació molt rica sobre el patrimoni de Tortosa en Francesc Mestre i Noé. En tots vosaltres ja no us fumo més rotllo, vos deixo a l'Hilari, que segur que vos agradarà molt. Gràcies. 1899. Però té fotos? Sí, és un poc habitual. Mira aquest país. Sí, ho provarem. Bona tarda. Bona tarda a tothom. Gràcies per la... Ara sí. Ara sí. Bona tarda. En primer lloc, gràcies per la seva assistència. Voldria recordar, abans de començar, el fet que l'any 1983 vaig ser l'inaugurador del centre, el curs 82-84, perdó, va ser quan el van inaugurar. I vam inaugurar els exàmens de febrer de 1984. Les classes encara es van fer als Reals Col·legis, que era on està actualment l'arxiu, i els exàmens de febrer, i els vam fer aquí, una mica encara en ple trasllat, i vaig tindre l'honor d'inaugurar a la primavera l'hivern del 1984, o sigui, fa 32 anys, aquest espai. Bé, quan la Núria em va comentar si volia participar en la publicació que tenia pensada a nivell biogràfic de Francesc Mestre Noé, jo no vaig dubtar a l'hora de dir que sí. Per què? Doncs perquè si com a historiador de l'art i de la història de Tortosa, Mestre Noé va ser un element cabdal a l'hora de sentar les bases de l'estudi de la història de l'art de la nostra ciutat. Potser la vessant més coneguda d'ell sigui la vessant literària, la vessant costumista, la vessant política, la vessant periodística, i aquesta part històrica artística potser ha quedat una mica més diluïda, però amb poc que vulguis remenar una mica el que s'havia publicat fins ara, per exemple, de la catedral, tu trobes amb aquesta petita joia, que ara comentarem, publicada el 1899, una guia, que perquè us féssim una idea, és la primera guia de la catedral que es fa, il·lustrada, explicant els espais de la catedral, evidentment, amb una terminologia, una metodologia pròpia de l'època, on encara no s'havien els estudis que farà després, per exemple, el canonge Josep Matamoros a la dècada dels 20, amb els llibres d'obra, on començarà a parlar de cronologies i tot això. Però per fer una idea, la guia es publica el 1899 i la següent guia de la catedral, perquè us fes una idea, es publica l'any 2000. O sigui, passen 101 anys sense una guia de la catedral. D'aquestes coses que t'estàs sentant. De vegades sorprenents, no? Llavors, quan me va convidar Núria de participar, jo vaig centrar-me, més que en tornar amb allò que ja sabíem de Mestre i Noé, que ara comentarem en dos detalls, centrar-me en aquests materials inèdits que per sort se conserven a la Biblioteca de Catalunya i que en algun cas s'han convertit en veritables troballes. Per exemple, tal com veurem, Mestre i Noé va descriure i va dibuixar un edifici magnífic que tenim aquí a Tortosa i que l'any 1929, com ho sol el matrimoni, el vam enderrocar, que era l'antic ajuntament. Un edifici renaixentista, espectacular, que ningú s'havia cuidat de fer 20 anys, i l'enderroquen. I, per exemple, Mestre i Noé descriu, mesura
com hi havia a la porta, què hi havia a la façana, com era el retaule de la capella, què hi havia a la dreta, què hi havia a l'esquerra, què hi havia aquell escut, per exemple. Mestre Noé, per exemple, també descriu totes les escenes que hi havia en el retaule, que malauradament a l'estiu del 36 van rostir, no per fer tomates, sinó per cremar-lo, a la capella de Sant Antoni dels Ermitans, al terme de Roquetes, perquè havia estat vinculat al gremi de Sant Antoni de Pagesos. O Mestre Noé descriviu tot el patrimoni moble, malauradament sense foto, que hi havia, per exemple, a l'interior de l'església de la Petja, amb una mare de Déu gòtica, una mare de Déu barroca, un Crist renaixentista. Vull dir, gràcies a Mestre Noé, avui en dia encara, principis del segle XXI, més de 70 anys, 80 de la seva mort, encara ens està portant coses que fins ara desconeixíem. I la meva aportació al llibre fonamentalment va d'això. Realment va una mica de reivindicar la seva figura com a investigador de l'art, però no mirar només cap enrere en el sentit de tornar a el que va fer, etc., que va ser molt, sinó que amb les notes personals seues, facilitades amablement per la Núria, encara avui en dia podem treure molt profit. Per tant, podem veure una mica la importància de la seva figura. Bé, començaré a parlar una mica de la guia. La guia de l'art en la Iglesia Catedral de Tortosa. És una guia feta per a viatgers i per tant està feta en aquella època en castellà. Tampoc no hem de ser més papistes que el papa i dir, no, està en castellà, fora, no, està en castellà. És una guia publicada el 1898 a l'impremta de Sales. És una guia de petit format, però magníficament il·lustrada amb els mitjans de l'època. Fa 120 anys no era normal trobar llibres amb fotografies, amb un format. I, per exemple, aquesta guia, per entendre-nos, aporta descripcions úniques. Per exemple, quan parla dels tapissos, diu, los que adornan el altar mayor son 11, pero solo 4 conservan su tamaño primitivo, que son los que cuelgan en ambos lados del presbiterio. Los demás son fragmentos y están colocados, patán. Todos los reproducen pasajes de la Sagrada Escritura, pero en los mayores, los 4, es donde mejor se aprecian las escenas del Antiguo Testamento. En primer término, pues en el fondo destácanse varios útiles de agricultura, representando las 4 estaciones del año, en las cuales se ven multitud de figuras cuyos trajes nos ofrecen la indumentaria de los siglos XIV y XV. És l'única notícia d'època que tenim descrivint aquestes obres d'art que ara veurem on estan, perquè es conserven, però no Tortosa. Reprodueix una fotografia amb el format que dona Mestre Noé i podem veure com al darrere de l'altar major, que era molt més alt que l'actual, o sigui, estava molt més alt. Penseu que l'altar major estava més al centre del presbiteri, o sigui, no estava tan enrere com està ara, sinó que estava més cap al mig. De fet, estava baix la clau. Llavors, darrere hi havia molt més espai. Doncs, Mestre Noé reprodueix aquests tapissos, aquesta fotografia molt dolenta, aquí se veu molt malament, però vam quedar-li unes lletres, unes figures que, evidentment, si tinguéssim la figura de les fotos que va publicar Mestre Noé anirien molt malament, però per sort, al fons, Josep Borrell de l'Arxiu Comarcal, comprat a la dècada dels 60, a finals dels 50, principis dels 60, per l'Ajuntament de Tortosa, quan aquest fotògraf va morir, els seus hereus, van comprar. Borrell havia muntat una empresa de fotografia professional aquí a la ciutat de Tortosa, aquella foto famosa del pal ensagonat, que no hem vist ara, es reprodueix moltíssim, la fa ell, per exemple. I Borrell fa unes fotografies d'aquests tapissos. L'any 2004, quan vaig descobrir aquests tapissos, que vaig descobrir que els havia donat a la catedral, que havia estat el bisbe Punter a finals del segle XVI, i els havia regalat a la catedral, jo suposava que, com no es conservaven a la catedral, s'havien desaparegut. Mestre Noé els descriu. Josep Matamoros, quan fa la llibre sobre la catedral, no diu ni mu. Ara explicaré per què no diu ni mu, perquè evidentment hi ha un motiu perquè no digui ni mu. És una vergonya. I la meva sorpresa va ser fa 3 o 4 anys, quan, per art de màgia, apareixen
aquests tapissos. Què va passar amb aquests tapissos? Mestre Noé els descriu a la catedral, que envolten el retaule major, patim patam patum, patim patam patum. Després hem sabut que entre el 1928 i 1929 els canonges els van vendre. Els van vendre l'antiquari. Era una època en què la catedral necessitava manteniment, Tortosa no tenia diputació al costat, com Tarragona, per rebre diners per mantenir la catedral. Després de les desamortitzacions, els canonges que abans no es que visquessin en l'opulència havien perdut diners, tenien unes peces d'art monstruoses, penseu que medixen 4 per 7 metres, 28 metres quadrats. Els costava molt mantenir i això ho van vendre un antiquari. Gràcies a Mestre Noé i a aquella fotografia podem demostrar, junt amb altres notícies després que he trobat, que aquests tapissos van ser venuts per part dels canonges de la catedral. Com que Matamoros publica el llibre l'any 32, 3 anys després de la venda, no diu ningú dels tapissos. Perquè veiéssim una mica la importància de les aportacions que fa Mestre Noé. Aquests tapissos actualment estan a Nova York, són tortosins. Ara imaginem-nos la catedral, si tingués aquests 4 tapissos, que quan els veiem, aquí veiem una mica les limitacions de Mestre Noé. Mestre Noé parla del segle XIV-XV, aquests tapissos són aproximadament del 1515-1520. Curiosament, aquests tapissos arriben a Tortosa gràcies al bisbe Adrià d'Utrecht. Els aconsegueix a Flandes i gràcies a Adrià d'Utrecht arriben a Tortosa perquè ell els porta per encàrrec per a Lluís Oliver de Boteller, el constructor del Palau Oliver de Boteller, que dominava el comerç de la sal a començaments del segle XVI i era el mandamàs de la ciutat. Doncs aquí a Tortosa teníem aquestes obres d'art excepcionals. De fet, quan va haver una trobada d'alt nivell sobre tapissos catalans, a Catalunya, un investigador de la Universitat de Girona, que és jubilat, que ara ja està jubilat, que es diu Joaquim Garriga, va parlar amb un dels especialistes del món de tapissos, i aquell home, que és belga, no es creia que aquest tapís hagués estat a Tortosa. Vull dir, clar, no es deu veure Tortosa al segle XXI, has de pensar com era Tortosa al principis del segle XVI. Podia disposar unes obres d'art que en cap lloc de Catalunya van arribar, perquè de fet eren uns tapissos únics a Catalunya. Mestre Noé. Segon element, Mestre Noé, per exemple, gràcies a Mestre Noé, això és més conegut de la història, el 1899 hi ha un fet delictiu al juliol, hi ha una revolta a l'Ajuntament, que és rara, assalt a l'Ajuntament. Assalt a l'Ajuntament, és l'època de la restauració, és l'època de conflictes polítics, és l'època del caciquisme dels González, etc. I Mestre Noé descriu que anant uns dies després a les engorfes de l'antiga casa de la ciutat, que després veurem, va descobrir amb 2 dits de calç que la porta que comunicava l'interior de l'Ajuntament, de l'algorfa de l'Ajuntament, amb el terrat, hi havia això, la Mare de Déu dels Consellers. Una taula renaixentista, de començaments del segle XVII, segurament, que, perquè ens féssim una idea de la seva importància, si miren cap a baix, la part baixa, què veuen? Veuen com van vestits actualment els regidors i l'alcalde a les festes del Renaixement. O sigui, el model del traje de les festes del Renaixement no se l'han tret de l'aixella, no se l'han inventat. Els dissenyadors van traure d'aquesta imatge autèntica dels consellers, dels procuradors de Tortosa, que era el nom que en aquell moment rebia els membres de l'Ajuntament, que n'eren 4, primer, segon, tercer i quart, era un càrrec anual, i aquests 4 procuradors vestits en aquesta espècie de modelito, de creuat i tot això, és com anaven vestits. Perquè diguéssim també que gràcies al descobriment de la taula de Mestre Noé tenim el traje dels regidors del Renaixement. Perquè diguéssim. Bé, vist una miqueta 2 petits apunts d'allò que dona a entendre Mestre Noé amb coses conegudes, anem a parlar una mica d'aquelles coses que hem descobert gràcies a Mestre Noé fa uns mesos i que publicarem ben aviat quan se presenti el llibre. He centrat l'estudi, per no fer-ho massa gran, en 3 grans elements. El castell de la Suda, la casa de la ciutat i l'ermita de la Petja i la de les ermites que parla de Mestre Noé, que són la de la Petja, a l'arrabal de Vallet, i la de Sant Antoni dels Ermitans, dintre del terme de Roquetes, però és la que dona nom al barranc de Sant Antoni. Pel que fa al castell de la Suda, Mestre Noé
és un dels primers investigadors moderns que entra quan el castell de la Suda deixa de ser un lloc exclusiu dels soldats. Pensem que fins a finals del segle XIX el castell de la Suda estava sota jurisdicció militar, per tant era un espai amb el qual la persona habitual no podia entrar. El castell de la Suda de Messenoè, que visita Messenoè, no és gaire diferent d'aquesta imatge fotogràfica feta un cop acabada la guerra, perquè veiem que l'actual Escola Oficial d'Idiomes i Ensenyament, l'antiga Casa d'Exèrcits, està incendiada, això es va cremar a la guerra. Aquí veiem els Reals Col·legis, i la plataforma del Castell de la Suda, veiem aquí en les ruïnes dels espais que havien deixat les construccions des de l'edat mitjana fins al segle XIX. Penseu que el Castell de la Suda fins a la Tercera Guerra Carlina era un espai militar. Doncs Mestre Noé és un dels primers historiadors que pot entrar al Castell de la Suda i en certa manera xafardejar, diríem. I el que veu són petites joies arqueològiques empotrades a diversos espais, i gràcies a les seves notes podem fer-nos una idea d'aquest patrimoni que al pas del temps i sobretot la meravellosa, entenguem la ironia, construcció del Parador Nacional de Turisme, que va ser la seva intervenció tan fina com un elefant en una catxarreria, a nivell d'intervenció, va fer perdre per sempre. Per fer-vos una idea, això és la costa del Parador. O sigui, això és la porta d'entrada al Parador, imagineu com era a principis del segle XX, abans de la intervenció. Doncs Mestre Noé, per exemple, descriu aquest espai tapiat que veiem aquí, amb la finestra. Això era la porta de la capella de Sant Joan. Al Parador, on està el Parador, al Castell de la Suda, hi havia una capella. Una capella medieval, que a més, curiosament, va quedar molt més a la Guerra dels Segadors, va quedar destruïda a la Guerra dels Segadors, però que curiosament aquesta capella medieval, segurament romànica, perquè la porta és romànica, la porta té una forma romànica del segle XII, segle XIII, dintre de la capella, que en aquell moment ja estava en ruïnes, no era capella, eren unes ruïnes, per exemple, com a curiositat, hi havia les columnes de granit romanes que ara hi ha al jardí del Parador, que sembla que estiguen allí decorant com si fos un xalet d'un borrico, que hi havia unes columnes de granit deixades una mica de la mà de Déu. Doncs aquelles columnes de granit tenen 1.800 anys i les van portar de Turquia, en vaixell, fa 1.800 anys, per exemple. Doncs Mestre Noé descriu aquests espais i fins i tot, en les seves notes, intenta reproduir l'espai. Això, la C i la A és la porta que acabem de veure, vist des d'aquí. Com possiblement era el nucli central del castell de la Suda, que, mirant aquest plano i aquest dibuix, ens recorda molt un altre castell de la Suda, però que no està a Tortosa, que està a Lleida. Doncs aquestes són les notes amb la lletra de Mestre Noé, anotant com era el que veia ell al castell i la possible planta que, en certa manera, és plausible que fos així. Passa que, evidentment, la guerra dels segadors, la guerra de successió, la guerra del francès, etc., havia transformat moltíssim. Doncs gràcies a aquestes notes, inèdites fins ara, perquè ningú les havia investigat, podem apuntar una possibilitat de com podia ser una part del castell de la Suda gràcies a aquestes notes. Però no es queda aquí. També dibuixa un element arquitectònic romà, empotrat a l'entrada, un capitell, una part d'un capitell gòtic, segurament provinent de l'antic Palau Major, o un relleu, segurament d'època romana. Penseu que a la Suda, en època romana, segurament hi havia construccions religioses, decoratives, que parla de 33 centímetres de llargada, 20 d'ample, etc. I aquí tenim el dibuix. Per tant, fixem-nos-hi la importància del llegat i el fet que, el que he dit abans, no estem parlant d'unes coses ja publicades. Encara està obrint Mestre Noé, avui, a principis del segle XXI, noves possibles vies, perquè no deixa de ser uns documents importants per, en un moment determinat,
poder fer un estudi amb carreus del parador, de l'operador del castell de la ciutat. Anem a la casa de la ciutat. La casa de la ciutat estava al carrer Ciutat. Això es diu carrer Ciutat. És un carrer que va del Bisbe Aznar al carrer Doctor Ferran. Allí va estar construïda des de possiblement al segle XIII, finals del segle XIII, fins al 1928-1929, l'antiga casa de la ciutat. Era aquest espai. Això són fotografies del fons Mestre Noé. Aquí tenim la façana que dona al carrer Ciutat, això és el passatge Franquet, això que assenyalo és el passatge Franquet. El solar ocuparia el que avui dia seria el Palau de traslladat, i això és el carrer Canvis, o sigui, el carrer que hi ha detrás del Palau de Llei, on hi ha la terrassa del Paiolet, etc. A la part de darrere, no he ficat més fotografies, hi havia l'espai que des del 1587 acollia la taula de canvis, el banc municipal, per això es diu carrer Canvis. A vegades la toponímia la gent la utilitza alegrement i no es planteja perquè hi ha un carrer Canvis, que canviava aquí. Droga? No. Cromos? No. Seria Canvis perquè era el nom que rebia la taula de canvis. Doncs Mestre Noé és testimoni de l'enderroc. Aquí se'n veiem des de l'altra banda, o sigui, veiem des del passatge Franquet, això és el carrer Cruera, veiem la panxa que fa cap a fora cara recta. Penseu que aquí dins, on senyalo jo aquí, això és la Palau del Bisbe Romànic. No l'heu visitat mai, estan mans privades. Però hi ha el Palau del Bisbe Romànic. Doncs als anys 30, com que per aquí passava la carretera de Tortosa a Garcia, que comunicava Tortosa amb Mora, i comencen a passar camions i comencen a passar autobusos, que passaven pel carrer Major de Remolins, poca broma. Enderroquen la façana del Palau del Bisbe Romànic i la fan recta. Doncs aquest edifici és la casa de la ciutat. Un edifici construït aproximadament a partir de 1530, del qual encara estem recomposant com si fossin peces de puzzle, trossos que han anat a parar. Penseu que de trossos decoratius de la casa de la ciutat n'hi ha. El brocal del pou de la catedral és el brocal del pou de la casa de la ciutat. A l'exposició permanent de la catedral hi ha dos relleus de figures humanes que treuen vegetació per la boca que procedeixen de la casa de la ciutat. Hi ha escuts de la casa de la ciutat al museu, empotrats al parador. Hi ha relleus de la casa de la ciutat empotrades als baixos del Palau del Bisbe. La porta del primer pis, ara ho veurem, està a l'espai Sant Domènec. Mestre Noé, amb les seves notes, mesura 8 metres, 5,88, 1,73, dibuixa un edifici que està desapareixent, un edifici renaixentista, que l'Ajuntament enderroca perquè no li ha trobat cap ús. Penso que en aquesta època l'Ajuntament ja no està aquí, sinó que està on estan avui dia els jutjats. L'edifici dels jutjats era l'antic Hospital de la Santa Creu, i clar, l'Hospital de la Santa Creu arriba un moment que el traslladen a Jesús, com se mou, no? L'Hospital de la Santa Creu inicialment estava on està el Cine Fèmina, el que s'ha mogut Tortosa. Després la fan allí on estaven els jutjats, i a finals del segle XIX és quan l'Hospital de la Santa Creu el traslladen per fer cada espai a Jesús, i el que era buit, allí s'instal·la l'Ajuntament. Doncs, i aquest edifici queda en desús, funciona com a col·legi d'advocats una temporada, però al final queda abandonat i l'enderroquen. L'enderroquen perquè volen construir l'Escola del Treball. Hi ha una fotografia de la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre on se veu l'edifici de la casa de la ciutat habitant en roca. O sigui, només queda la planta baixa, només estan ruïnes. Doncs Mestre Noé, amb les notes que m'ha facilitat Núria, que es conserven a la Biblioteca de Catalunya, dibuixa, fa croquis dels espais, descriu. A les portes hi ha dos anelles amb plafons forjats que ostenten l'atribut la torre de Tortosa. Els golfos són també enxornats amb lances forjades. Al dalt de la porteta dintellada, de l'esquerra, hi ha un escut dins una làpida perllongada enquadrada per unes motllures en tota forma d'ella d'uns 70 centímetres d'alçada. Dins una torre quadrada amb 4 merlets, 2 finestres quadrades i una porta de mig punt, i baix d'ella 4 escanolons i baix tot de l'any 1563. Està al museu. Per tant, ja sabem, 1563, és aquest escut.
Dibuixa l'escala que hi havia dins, al pati, la porta d'entrada, això és l'escala. Aquí tenim una fotografia de com era l'escala. Això era el pati de la casa de la ciutat. Este relleu, que no ho veiem molt malament aquí, està al Palau del Bisbe empotrat, juntament amb la làpida de l'església de Sant Pere del 1801, que l'església de Sant Pere estava on està la plaça Ramon Cabrera, la van cremar el 36. Aquí a Tortosa s'han mogut coses. I la porta, sort, està a l'Espai Sant Domènec. A la capella hi havia un retaule renaixentista, construït a finals del segle XVI. L'estructura de fusta l'havia fet un fuster que es deia Joan Bellver, les pintures l'havia fet Joan Desi, el millor pintor que tenim a Tortosa, no és per a tirar coets, però el millor pintor que tenim en aquella època. I gràcies a Mestre Noé sabem què hi havia en aquest retaule, el que hi havia a cada escena. El que hi havia a cada escena, amb les mides. Fins ara no ho sabíem. Per què no ho sabíem? Perquè el retaule es conserva, està al museu, però ha tingut una història trista com tot el patrimoni de Tortosa. Què li va passar a aquest retaule? Aquest retaule, quan s'enderroca la casa de la ciutat, com ja funcionava al museu municipal, arriba al museu municipal i s'instal·la al museu municipal, que estava a l'actual Espai Sant Domènec. Un cop acaba la guerra, un insigne historiador de Tortosa, que es deia Enric Bayardi, que si comences a investigar la història poses una mica en dubte si era molt bon historiador, i no cuento más, no se li ocurreix altra cosa que anar regalant coses del museu que li sobraven. Le regalava. Regala el Crist barroc de la Sang a Ferreries, regala el brocal del Pou a la catedral, regala la làpida trilingüe a la catedral, regala coses al bisbat, una escultura barroca magnífica de l'Àngel Custodi que era de l'Ajuntament va parar al seminari, i aquest retaule lo regala a l'església del Roser, de Ferreries. Penseu que al 36 totes les esglésies de Tortosa havien sigut destruïdes, no hi havia retaules, no hi havia diners, no hi havia duro, i aquest retaule acaba a Ferreries. Molt bé, instal·len a Ferreries, però als anys 50 comencen a veure dinerets, fan retaules nous, i estan d'ergo els feien usar. La raconen. I gent de Ferreries, ara un trosset a mi, un trosset a tu, se'l van anar enduient a casa. Hi ha una casa d'aquí a Tortosa molt famosa que té trossos del retaule de Tortosa, no diré el nom. I els trossos que van sobrar, Massip, l'any 61, els pot recuperar. No sabem com era el retaule. S'han perdut totes les pintures, no sabem on han anat a parar, només conservem l'estructura. Però gràcies a la informació de Francesc Mestre Noé, almenys podem saber com era aquest retaule, del qual, malauradament, no tenim ni una trista fotografia. Ja per enllestir, perquè si lo bueno es breve, dos veces bueno. Les ermites de la Petja Sant Antoni dels Ermitans. Mestre Noé, en aquestes ermites hi va anar bastant. La Petja és una ermita que jo recomano que es visite, és una mostra magnífica del gòtic del 1370. I a la Petja, una de les coses que cridaven molt a l'atenció a Mestre Noé era la creu de terme que hi havia tot just abans de pujar a la costereta. De fet, al segle XVI aquesta creu se coneixia com el Peiró d'en Samarra. Era un punt que comunicava el camí, un dels camins entre l'Aldea i Tortosa, entre Barcelona i Tortosa. Mestre Noé hi dedica molta atenció en aquesta creu perquè fins i tot va intentar, com que era una creu que havia estat sotmesa a molt de temps, és una creu que es veu rara perquè el tronc està escapçat, o sigui, en un moment determinat de caure, perquè són uns elements de pedra inestables, un llamp, una ventada, va caure. Aquesta foto és de començaments del segle XX, que està al fons salvant del museu de la Biblioteca de Catalunya. I Mestre Noé té molta preocupació per aquesta creu. Per què té molta preocupació? Perquè patix per la seva conservació.
patix. I de fet va estar a punt d'aconseguir que ingressés al Museu Municipal, com a una obra d'art a conservar. Què va passar? Que quan en aquell moment, penseu que en aquell moment l'església de l'Arrabal no existia. La parròquia de l'Arrabal no existia, la seu de la parròquia estava a la Petja. El capellà, quan el rector de la Petja diu, s'entera que Messe Noé intenta portar la creu al museu, la resposta del rector és ni abans del peluquín, s'hi neguen rodó. El que sí que ha aconseguit Messe Noé és que la figura d'esta espècie de Mare de Déu que havia solta davant, i que estava solta, se conservi a la rectoria de la Petja. Què va passar? Doncs que malauradament, el 36, com moltes altres obres d'art religioses, la creu, una creu magnífica, va quedar així. I de fet així és com queda la creu avui en dia, va desaparèixer. Un cas similar, malauradament sense fotografies, és quan descriu l'interior de l'ermita de la Petja. I parla, en primer lloc, de la imatge barroca de la Mare dels Àngels, que de fet és la titular de la parròquia de l'Arrabal de Gallet, on jo tinc l'honor d'haver estat batejat, la meva mare per bé de l'Arrabal de Gallet. Descriu la Mare de Déu de l'Arrabal de Gallet, la Mare de Déu barroca que hi havia a l'ermita, descriu una imatge gòtica de pedra de la Mare de Déu amb el Jesuset al braç, la Verge té a la mà una mangrana i el nen Jesús una mà sana, símbol de l'horta que ombreja els seus peus. Aquesta imatge està sentada i és una escultura policromada, prou primorosa pertanyent a principis del segle XVI, una imatge gòtica. Sabem que aquesta imatge gòtica que descriu Messe Noé l'havien regalat els canonges a principis del segle XVIII en substitució d'una imatge desapareguda i que l'havien trobat enterrada a la catedral a un llenyer. Malauradament Messe Noé no posa cap foto, a veure si en trobem. I per últim diu, hi ha també a la sagristia una creu de fusta negra amb la imatge de Crist pintada admirablement, sembla dels darrers temps de l'ogival, possiblement una pintura tardogòtica o renaixentista. Mare de Déu dels Àngels, imatge gòtica, Crist, s'han volatilitzat. Per sort, tenim com a mínim la descripció que fa Messe Noé. Pel que fa a l'ermita de Sant Antoni dels Ermitans, que dona nom al barranc de Sant Antoni, és una ermita que inicialment se construeix a l'edat mitjana, rep el nom perquè en aquestes coves hi vivia un ermità, és a dir, persones que vivien tot l'any allí. La imatge que veiem de l'ermita, aquesta fotografia d'abans de la Guerra Civil, per informació sabem que aquesta ermita s'havia construït aproximadament cap al 1540, era renaixentista. En aquesta fotografia veiem que l'ermita ja no està en massa bon estat, perquè a partir de la dècada dels 20, en el creixement del republicanisme, de Marcelí Domingue, del discurs anticlerical, això d'anar a l'ermita, d'anar de plec, comença a passar de moda, la gent per dir altres llocs, i l'ermita ja mostra que no està al seu millor moment. El que era més interessant d'aquesta ermita, més enllà de l'arquitectura, perquè era una arquitectura de guix, era un retaule que coneixem gràcies a aquesta fotografia, malauradament la fotografia que ens diu que hi havia un retaule, però poca cosa més, perquè evidentment apanyat com que hi ha a cada escena, però Mestre Noé, per art de màgia, mos dibuixa esceneta per esceneta del que havia al retaule renaixentista de l'ermita Sant Antoni. Un Cristo mort sostingut per àngel, Antoni, entrevista a Sant Antoni i Sant Pau, Sant Vicent Ferrer, Sant Francisc d'Assís, Sant Antoni, tentació de Sant Antoni, Sant Pau, Bon Màrtir, patam. Tornem al que em dèiem abans. Gràcies al fons Mestre Noé podem saber, com a mínim, la iconografia. Aquest retaule sabem que havia vingut a Sant Antoni regalat pels canons. O sigui, a la catedral de Tortosa era una mica una màquina de regalar coses. És a dir, quan una cosa passava de moda es feia nosa, no la deixaven al racó, la regalaven. I com tothom ho sabia, quan es veia un retaule o alguna cosa,
Doncs a l'Aldea. A l'Aldea mos falta un retaule, doncs un retaule cap a l'Aldea. A Santa Clara mos falta un retaule a Santa Clara. I a vegades regalaven joies, perquè, per exemple, una de les millors pintures gòtiques que era el Museu d'Art Nacional de Catalunya, la Mare dels Àngels amb el nen, procedits de la catedral, la va regalar a Santa Clara, les monges de Santa Clara el van regalar a un senyor ric d'aquí Tortosa, el senyor ric d'aquí Tortosa ho va regalar a un senyor encara més ric de Barcelona, i el senyor més ric encara de Barcelona ho va vendre al Museu Nacional de Catalunya, és el Museu dels Àngels. Bé, doncs gràcies a Mestre Noé sabem això. Per què? Doncs perquè li va passar l'ermita. Doncs això és l'ermita de Sant Antoni. Se va cremar, se va abandonar, i així està. Gràcies a Mestre Noé fins i tot sabem com és les mides, perquè Mestre Noé fins i tot descriu, parla de les mides interiors. Bé, jo només voldria acabar agraint la seva assistència, la seva atenció. Si hi ha alguna persona que li interessa algun tema que hagi tractat i voldria alguna pregunta, i si no, donaria per acabada i enllestir de la meva xerrada.